Tu tens el counter de Twitter, no? Tu tens el teu compte i, per exemple, tu et segueixes a gent i n'hi ha gent que et segueix a tu. Aleshores, tu pots veure, quan vas ahir a inici, veus el que està escrivint la gent o la gent està retuitejant. Què vol dir retuitejar? Tu pots ser actiu o passiu, com en tota la vida. Tu pots escriure, ser actiu, com un pensament, un aforisme, o tu pots ser més passiu i, si segueixes algú interessant, retuitejar el que fa, el que ha escrit aquesta persona. Ara quedaré jo com un analfabet tecnològic. T'has de fer Twitter. No sé si això de l'actiu, no sé si això de l'actiu i el passiu i tot això. No, pot ser, escolta. Ho reconsideraré. Clar, t'has de fer Twitter. T'has de fer Twitter. Necessitem pensadors intel·lectuals valencians amb Twitter. Vius. Vius. Jo això de vius sí que tinc intenció, eh? Més que no.